de Cádiz, vamos en castellano, sube, ahí arriba, vamos a subir a los tres pilotos, amb l'Eduard Pollastres i el Xavi Pinsac, són els tres dels representants, una miqueta seria l'apartat dels pilots. Comencem amb el Javier Albí, que és un pilot, doncs, com dèiem, tú eres de Chiclana, tú andaluz a tope. ¿Cómo llegó? Porque tú empezaste, tú ahora tienes 25 años, tú empiezas a correr a los 20 con la Kawasaki Ninja Cup. Correcto, la Ninja Cup. Pero que hacías tandas y tú ya sabías que eras rápido. ¿Cómo puedes empezar con 20 años? No, porque bueno, allí tenía una moto, ¿no? una 600, que bueno, un poco antigua, pero tenemos allí el circuito de Jerez, que entraba muy a menudo. Y bueno, más que nada por la afición, ¿no? De mi padre, de mi abuelo, viene un poco todo este tema. Y bueno, un día decidimos, pues vimos que los tiempos que hacíamos eran malos y decidimos un día iniciarnos en el fin, con la Ninja Cup, y compramos una Kawasaki y iniciarnos en ese campeonato. La verdad que no teníamos nunca experiencia en carrera anteriormente. Y bueno, estuvimos ahí entre los 10 primeros el primer año que empezamos y decidimos de seguir por este camino, ¿no? que nos gustaba tanto la familia. Al año siguiente hicimos Moto 2, hicimos 2 temporadas de Moto 2 en el fin. Y bueno, ya en el tercer año ya pasé a la 1000. Hicimos el campeonato de España y quedé campeón de privado el primer año que estuve a la 1000. Y bueno, luego cogí otro camino que me fui al camino Superbike y estuve haciendo las Top 1000. Estaba ahí también en 12, el 11, puntuando en varias carreras. Y el año pasado empecé en el Mundial de Superbike, iba a hacer la categoría grande, hice 2 carreras de wildcard. Pero bueno, me tuve que bajar y hacer el Campeonato de España, que finalicé tercero. Y nada, y este año pues estoy continuando el Campeonato de España. Tú estás en el equipo de Suzuki Catalá. ¿Cómo suena un día el teléfono y dicen, hay la posibilidad de correr las 24 horas? Pues sí, me llamaron, se pusieron en contacto conmigo y la verdad que fue una sorpresa, ¿no? Porque bueno, de aquí quiero agradecer a Edward, ¿no? La oportunidad que me ha dado para hacer esta carrera que la verdad que llevaba tiempo en la cabeza, ¿no? Que me habían hablado muy bien de ella. Una carrera histórica que siempre yo creo que todos los pilotos, como experiencia, palmarés y tal, yo creo que es bonita de correr. Y hay que agradecerle por acordarse de mí. ¿Has probado la moto ya? Sí, hicimos un test el otro día, hicimos varias vueltas y bueno, la verdad que bastante bien, contento con la moto. Bueno, pues que tengas mucha suerte y bienvenido. Muy bien, muchas gracias. Que no sea la primera edición. Esperemos que no. Pues venga, muchas gracias. Passem al mismo. Hola, doncs, per Javi Albí. Ell dins de l'estructura de Suzuki Català, els altres dos estan dins de l'equip de Folk i el parlàvem, és el més jove, té 20 anys, des de Porqueres, des de la zona de Girona, encara que ell no que és de Banyoles, són amics des de, evidentment, de la mateixa terra. I el Xavi, doncs, bueno, tu vas començar també amb les motos petites, amb la Red Bull Rookies Cup, ara has passat amb moto grossa, que de cop, no sé si tens gaire d'experiència, debutes a les 24 hores i quasi bé debutes amb una moto de cilindrada grossa. Sí, bueno, la veritat és que la moto grossa al final l'únic que he fet és l'any passat el campionat d'Espanya, que vaig quedar campió d'Espanya de Superstock 600, però una 1000 no l'havia agafat mai, tenia moltes ganes de provar-la, però sincerament no en tenia ni idea de com podia anar. I vam fer l'entreno que vam fer de les 24 hores i realment em vaig sentir molt a gust. Vaig quedar molt content de com anava la moto i de com va anar tot l'entreno i una experiència més, a veure com va les 24 hores i agrair també a l'equip l'esforç que ha fet perquè jo pugui estar aquí. Una miqueta el culpable seria l'Eduard, és el que t'ha anat ficant. Sí, una miqueta sí, entre ell i el senyor Folk m'han ajudat amb això. I què et diuen? Quin és poder el pitjor moment? La nit, la primera hora de la matinada? Bueno, més que tot una mica el cansanci, no? Al final, quan ja portes diverses hores de carrera, és fàcil cometre un error i és aquí on m'he de centrar més, no? Perquè jo estic acostumat a fer carreres a l'esprint de campionat d'Espanya o curses curtes i això és una carrera que dura 24 hores, no? I això no tinc ni idea de com evolucionarà, però penso que estem preparats i ho podem fer bé. Doncs vinga, molta sort i benvingut també al teu debut i que puguis participar molts anys més. Un aplaudiment doncs per Xavi Pinsac i acabem amb el veterà. Ell sí que ja ha guanyat en 2 ocasions, era el 98, dues, no? Dues o 3?
Doncs molt bé, bueno, és el 98 i 2001 i doncs també campió de quads, d'enduro, vull dir que tot el que és moto tu proves, és l'Eduard Pollastres. Bueno, sí, ara també feia uns 10 anys que no corria, amb Josep Maria fa molts i molts anys que ens coneixem i bueno, jo tot el que sigui motor i d'allò m'engreixo ràpid i físicament me vaig cuidar una mica i bueno, tant puc anar amb moto com amb quad, com el que feia falta. Allà on hi ha motor m'ha buit la sang a mi. Quin record tens de les altres edicions, els anys de guanyar, sens dubte, o en general que és una cursa especial? Sí, home, és una cursa que és... no ets tu sol, no? És un equip que portes al voltant d'unes 20 o 25 persones, un treball de tot l'equip de fa un any que treballen per fer alguna cosa i és important, no? Vull dir, la satisfacció té dos de més, no? Tu veus que poses el món molt enllaç de quadres, és una satisfacció molt grossa, particular i ambient d'aquí que és com una família... això, entens que guanyar és una satisfacció molt important. Quins consells li has donat amb el Xavier? Bueno, el Xavi i jo anem sempre fent briefings, cada dia anem parlant i bueno, o sigui, de falta de ràpid ho és moltíssim i falta l'experiència que bueno, té cap i té clar que ho farà bé, no tinc cap dubte que donarà el 100% de el que faci ell, vull dir que no, amb això, carai, físicament explica molt, vull dir que no hi ha problema. I té 20 anys menys que jo. 23, perdó, 23. Déu-n'hi-do. Qui fa la sortida? N'heu parlat ja molt? Això encara no ho tenim estipulat. Se sap, no? Qui fa la sortida, qui passa per meta i amb l'Eduard? No es diu, no? Això fins a l'últim moment sempre anem igual. O puges o baixes o sempre hi ha constants canvis nosaltres. Vull dir que Bueno, doncs, es parlarà. benvinguts i que et vagis mantenint en forma, que estàs en forma, en 40 i pocs, però estàs en forma. Sí. Doncs vinga, molta sort, l'aplaudiment pels pilots que també han volgut estar presents i que doncs, ja podeu tornar a seure. Aquesta cursa, doncs, ja que parlem, tenim unes imatges, tenim un vídeo del que va passar